Nois, les quatre! Fa una mica de llevant! Va, ja s'ha aixecat. Ai, coi, què feu llevats? Ai, noi, aquesta nit que hi ha hagut tràngol. Aquestes cames que no em deixen dormir. Ai, ja pots comptar. Va, tu me dius, la teva mare té cuques. Com la veu a mi aixecat, ella també es vol aixecar. Té cuques, vol feinejar, vol arreglar la roba. Si jo m'he llevat, és perquè en Pere em va demanar si podia ajudar-lo a anar a llevar les xarxes. Saps què passa? Que té el remitxer avariat. Té dolor i ell sol no pot. Renoi, què feu llevats tots ja? Ja veus, un per l'altre, tots llevats. Ja hi som tots. Ai. M'ha semblat que feia un xic de vent de llevant, eh? Això em penya, perquè ahir vàrem calar garbí. I això després haurem de tornar bugant, saps? Contracorrent. I això que li vaig dir, eh, en Pere? Li vaig dir tres vegades, li vaig dir. Calem a llevant, que quan venen les mimbes, sempre és llevant. Però que no anava amb la barca grossa? No, tarda sa mare. És que no sé per què hi vas. Després t'emprenyes i no hi ha qui t'aguanti tot el dia. Bueno, però què has de fer, pobre noi? Des que va unir el seu pare que no aixeca el cap. Doncs mira, podeu fer la nostra parella, que té vela i així podeu anar-hi. No, no. Mirem-me rems i volgarem. Doncs a mi no us queixeu. Ai, si com més gran es fa, més rondinaires torna. Ai, rondinaire ets tu. Mira, a mi em fot mal tot el cos, però avui especialment me fa mal aquest genoll. Sembla que s'acosti una grupada. Ai, doncs ja aniré a casa de l'Aurora i aniré a buscar un remei d'aquells que us van tan bé. A veure, ai, doncs sí, mira, noia, si vas a casa de l'Aurora, sí, vés a casa de la Maria de la Llet i li dius que ens emparti 2 litres, que vull fer crema. La setmana que vens arriben les noves peces per tenyir. Si veus a l'Aurora, sisplau, digue-li que ens doni com demà. Ara que ho dius, a mi també m'ha arribat el juliol i començaré a fer les nanses. Aquest any em penso que serà mar de sèpies. Ai, per cert, Benet, si pesques un bon lluç, separa-me'l. L'altre dia vaig veure el rector i em va dir que aquest cap de setmana ve el bisbe a confirmar. I el diumenge, per dinar, la majordona vol fer-li lluç. El rector ja hem cobrat. Ai, ja ens ho farem per misses per les nostres difícils. Sí, ja pots comptar. Si tot el peix que li han regalat ens ho paguessin amb misses, cada dia en tindríem una. No crideu tant, que despertareu a la canalla! Sí, això et diuen. Per cert, l'any que ve la Laia ja farà la confirmació. I hem de pensar en algú que li pugui fer de padrí. Jo havia pensat en aquell... el nen Joaquim, el teu cosí, que té moltes viroies. I segur que li fa un bon regal. Sí. També hem de pensar en com li farem el vestit. Jo vull que sigui així ben bonic, de color de rosa. Rosa! Semblarà una mora de passió! I vosaltres els homes no n'enteneu d'aquestes. I la Laia tampoc hi ha gaire. A la Laia no li vagis amb vestits. Ella és una noia esbojarrada. Ara més dolça i més maca. Saps què em diu sempre? Àvia, ets l'àvia més maca de tot el poble. Ai, que és maca. Ai, bé, noi, ja tens el cistell fet. T'he posat els tomàquets i l'oli a un costat, perquè si no el pa es queda tou al final del dia. Tens un xusco de pa, vi, una mica d'arengades, pomes i taronges que són molt bones i molt dolces. No hi ha cosa més bona i més dolça que tu. Però has de pensar que amb el temps les dones es tornen seques i agres. Ai, mira qui parla, que tu ets com el vi. Més vi, més agres. Ja s'ha fet.
Ai, tenim molt de pa sec. Mira, podem fer sopes de pa a la canalla, que els agrada molt. Sí, això amb una mica de morralla ja tindrem el sopar fet. Ah, sí. Bé, me'n vaig. Te'n vas, noi? Que tingueu bona pesca. I recorda la dita. Beneït sigui el sol, beneït sigui el dia, i beneït sigui el Déu que ens envia. Ah, vinga, que vagi bé. Benet, recorda't el Lluç!